Una aplicació mòbil controlarà aquest estiu l'accés al paratge natural del Pou Clar d'Ontinyent. L'Ajuntament ha optat per aquesta tecnologia per facilitar les reserves, controlar l'aforament i protegir també aquest espai. Verònica Marc. Sí, Vanessa, avui encara es pot accedir a aquest espai de forma lliure i en cotxe, però a partir de l'1 de juliol la cosa canvia. Des de l'APP de l'Ajuntament s'obrirà un nou espai perquè la gent puga fer una reserva prèvia de dia i hora. Els usuaris hauran de registrar-se amb les seues dades i sense aquesta gestió no podran accedir a aquest espai. És simplement una de les mesures dissuasòries que se van a posar en marxa perquè també se tancaran els dos pàrquings i la gent solament podrà vindre a peu des del poble o amb un autobús que habilitarà l'Ajuntament. També hi haurà l'opció de llogar bicicletes. Tampoc es pot fumar ni fer pícnic dins d'aquest espai. Són mesures que ha posat l'Ajuntament en marxa, un nou projecte d'accés per a intentar canviar el perfil de visitants i que siga un turisme més responsable, més sostenible. Una demanda que naix també del veïnat del poble per tal de protegir aquest paratge natural. Quan es començava ja el tema de l'estiueig, apretava la caloreta, la gent anava a la busca del Pou Clar i això era impressionant. N'hi havia dia que tenies 35 cotxes aparcats al llarg del camí. Así en pasado épocas que era un verdadero vertedero. A ver, la gente lo recibe bien. Me pareix bé perquè així també evitaran que s'acumuli així molta gent. Si era així, moratón, en 4 xiquets, pues a lo millor ja no podrem vindre.